Planificació de decisions anticipades, PDA, en salut mental i addiccions. Has pensat com vols que t'atenguin? Quan estàs passant per un problema de salut mental, és fonamental que reflexionis sobre allò que és important per a tu i que ho comparteixis amb les persones del teu entorn i els professionals. Què pots fer? La PDA és un procés senzill que pot tenir un gran impacte en la teva qualitat de vida. De manera voluntària, es recullen les preferències d'atenció de la persona interessada en referència al tractament, visites, medicació, hàbits. Com funciona? Tria una persona del teu entorn que et doni suport durant el procés. Ha de conèixer el contingut de la PDA i respectar les teves decisions. Tu, com a usuari, et pots assessorar amb entitats, agents de suport entre iguals, el teu entorn i amb professionals de l'atenció en salut mental i addiccions. Recorda que disposes d'un equip professional. Són aquí per acompanyar-te i ajudar-te. Sempre pots canviar d'opinió. Per aquest motiu és recomanable fer revisions periòdiques. Com et beneficia? Es tracta d'un model basat en els drets de la persona respectant les seves decisions i desitjos. Fomenta l'autonomia, la comunicació i uns millors resultats en salut. Millora la teva qualitat de vida i pren el control de la teva salut mental.